perquè en acabant hauríem de copsar el que se diria el concepte de fidelitat patronímica. És a dir, nosaltres el que volem és intentar allò que nosaltres volem aconseguir, que és el diccionari, les freqüències d'ús, quins són els noms que en aquella època s'usaven més. La data és molt important, perquè avui en dia l'essència del valencianisme és Amparo. No, això demostrarà que, almenys en el treball que vam fer sobre Benimaclet, que les 3 amparos que apareixien, totes eren xiquetes que tenien 5, 6, 7 anys. És a dir, el que vol dir que les dones majors, això era una innovació. Per tant, quan vosaltres vos diuen que això és de tota la vida són 80 anys. En l'època franquista el compost tenia una importància vital, perquè tu eres un pare, la teva filla ha nascut en el 65, vas al jutjat i li dius no, és que vull que li diguen Yolanda. I automàticament el jutge de pau dia que no, Maria Yolanda. Este era el Maria. Cada coloret significa que és Maria de o Maria José, etc. El que vol dir, això era de les mares, i poquet a poquet tenia de ballant els 14 o 15, més importants. En homes, o en xic, en els pares, vegem que és una altra... Hi ha una diferència. El que més dels pares era Josep, si no vaig errat, però no porta la diferència tan bestial. No hi ha aquesta, com si diguem, focalització en Maria. Només el 21 o 22% dels alumnes tenen el nom en valencià. Siguin que hi ha 2 línies en valencià. Els pares no arriben al 10%. Els valencians que fan ús de la potestat de canvi de nom és mínima. Vull dir, no hi ha una publicitat, la publicitat no és fer un anunci en la ràdio, sinó s'atén en valencià. El cens de 1857 és un índex del 4,09, és a dir, per cada nom hi ha 4 persones, mentre que l'índex de l'alumnat és per cada nom hi ha 2 persones. El que vol dir que ara podem saber per què el segle XIX és el segle dels malnoms. Qualsevol document del segle XIX està ple de malnoms. Per què? Perquè hi ha 25 Vicents. I els 10 primers lemes de 1857 en Benimaclet abasten 137 persones. El que vol dir que el 61,99%, el 62% del poble tenien el mateix nom. Bueno, tenien un dels 10 primers noms. Els 10 primers entre pares i mares són el 80%. Vull dir, també, està molt, mentre que ja en l'alumnat estem parlant del 41%. És el 80% per les Maries. La fidelitat en el 1857 és molt alta. Els prenoms s'anaven heredant. I si no se tenia el fill o la filla per a poder heretar, se canviava. Vull dir, una Antònia o una Ramona o una Tomasa del segle XIX possiblement era perquè havien sigut 3 filles. I, naturalment, el prenom del pare el tenia que heredar, una d'elles. Tenim que rescatar l'article que tracta sobre els prenoms en el segle XIX en Culla. És increïble. I per què? Perquè se fugia del malnom. I aleshores hi havia, vull dir, ahir se tirava mà de tot el catàleg de noms germànics que faria 500 anys que no s'havien utilitzat. Els 10 primers dels meus rebesavis i seria Vicente, 32, el 18,82%. Vicente. José, francès, tenia una tirada molt gran, 21. Mariano ja comença a ser una innovació. Mariano hi ha 20, però és una innovació. El Miguel, Sant Miquel, 11, Miquel de Soternes, si el tocar. Bautista, hi ha una diferenciació entre Joan i Baptista. 11, Antonio tenia 9, Manuel 9, Salvador 9, Luis 5, Joan 5, Llorenç 4, Matías 4, Ramon 4. Anem a veure què ha passat en ixos. Ara nosaltres agafem, busquem en el nostre diccionari dels pares i observem que el Vicent, escolta, hi ha 37.
però ja no és el mateix percentatge. És un 6,97%. Ja no és ixe Vicent Pelaet de 1857, sinó que així trobem Vicent, Vicente, el Josep Vicent, el José Vicente, etcètera. El José, ixe sí que ha guanyat. Vull dir, de tindre un 14% ha passat a un 21%. Les coves moltes vegades són mallades. I fixeu-vos que en la cova esta no és la idea de cova espeleològica, d'aprofundiment i de buscar per allí dins rius subterranis i coses d'estes, sinó que té el sentit d'abric, de cova que si la ploguda mos ve de mestral, ells saben que així poden 200 ovelles van bé. És una cosa que l'experiència us ho diu i aleshores ho poden portar cap ahí. Una variant que és ben bonica, com a cosa menuda, és arrimant-se. Els corrals solien tindre una part coberta i una part oberta, mentre que després n'hi ha corralisses, que potser es diu de corral i corralissa. Corralissa, que en principi dius un diminutiu i ja està, la majoria de corralisses sí que no tenien zona coberta. N'hi ha dos mots que se solen confondre's, o almenys a mi me portaven a confusió, que era tancat, un tancat i una serrà. I el tancat solia tindre, anava lligat a bancals, vull dir que era més una qüestió agrícola, i estava tancat perquè els animals no entraren i no es feren mal, mentre que la serrà solia ser una zona d'on traien nenya, era més de bosc, i amollaven els matxos. Bé, este serà el mapa que anem a veure ara, que aneu vosaltres a veure. Jo vos passaré unes graelles, així, en la tipografia, que veureu baix, i aleshores veurem que n'hi ha elements d'orografia, d'hidrografia, tot el que estigui relacionat amb l'aigua, el món càrstic, això de coves, avents, abrics, edificacions aïllades, o allò de les particions, de les partides, un bancal on el posaríem? Dins d'això de les partides. Un corralet en edificacions. Veu que està carregadeta de toponímia. Què pretenc jo? Que cada dos, i si en sou tres els queda algun punter, ho faig de soletes. Que agarre, jo crec que estarà molt bé en 3x3, 9 quadrets, d'acord? Que vindrien a ser 9 quilòmetres quadrats, i la toponímia que aparega ahí la classificarà en una graella que jo li donaré. Així l'única cosa que diferenciem és el genèric i la tipologia. Vull dir, si dieu això, el morraler de la Sabina, el genèric és el que parla de que és una roca, és el morral, doncs posem morral. Tipologia és un orònim. I així tenim una possible classificació, perquè jo he posat, el que passa que s'havia desplaçat oronímia, hidronímia, els noms del relleu, els noms de l'aigua, i després construcció, haguem pogut posar hàbitat, i vull dir que també és una opció, que segons d'això posa hàbitat, tot el de masos, casetes, particions, partides, subpartides, bancals, folles, tot el que trosseja el terreny. Però Artigar, en principi, sí que era la transformació del bosc en terra de conreu. I d'ahir ve Artiga. I dependís d'èpoques en les quals s'ha fet aquesta transformació del terreny, rep uns noms o uns altres. Sí que mos sona a tots el millor de les rotes a Dènia, o a la zona dels ports, el de rota, per exemple, és molt més utilitzat, és de rompre la terra, rompuda, a línia arrabassar, una arrabassada. Per exemple, així sí que en zones més properes a l'horta, quan s'ha transformat el secà en horta, normalment han arrabassat. El món de l'aigua per al rec, sabeu que és riquíssim i que si tractàrem de fer un vocabulari del rec d'aquestes terres, caldrien molts llibres i moltes variants. Vull dir, d'un poble a un altre sabeu que canvien les... No sé, en Almassora, per exemple, vam trobar rotllos i no sabíem el que era. Allí ningú sap el que és un rotllo o un roll. I al Camp de Morvedre ho saben tots. Una manera també de mostrar la riquesa de qualsevol paisatge que podíem és anotar tots els elements que veiem ahir. El collado, el rochero, el tossal d'Esclaramunda, les selletes... Dos maneres de plantejar-ho. Esta repassaria molt el que hem vist d'avui, l'hem vist pareguda, i esta és la més bonica. Això és vist des del cel. Això és anar a Mallorca en l'avió,
fotografiar, perquè ahir teniu tot la Serra de Bèrnia, el Penyal d'Ifac, el Montgó. Vull dir, què és aquesta zona? Benvinguts a tots i a totes a este nou centre sociocultural, el Mislata, un espai que està molt bé per a defensar la cultura. En primer lloc, vull agrair a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i al seu president per haver triat Mislata com a seu per a aquesta jornada anual d'onomàstica. Les institucions tenim, com sabeu, una gran responsabilitat per a fer identitat i actualitzar les onomàstiques de les nostres pobles i les nostres ciutats. I això demostrem cada vegada que incorporem noms de places i de carrers a les nostres poblacions. Amb aquesta decisió, que sol néixer dels acords de la nostra democràcia municipal, també actualitzem els valors dels nostres pobles. Com vam dir fa uns dies en la presentació de la jornada, la toponímia és el sediment de la història. El millor exemple del que dic sou vosaltres, els especialistes i estudiosos que enguany vos heu inscrit en la jornada. Això demostra que el camí iniciat ara fa 9 anys a Sant Mateu era el correcte i el més encertat per iniciar aquest ambiciós projecte perquè vosaltres sou una part essencial de l'acadèmia. L'èxit de la trobada està en vosaltres i en la particularitat de l'estudi onomàstic que enllaça amb la nostra realitat més immediata en tot allò que ens relaciona amb la terra que xafem, amb els llocs i els noms que des de sempre hem sentit a casa, al carrer, a l'escola. La Finestra, que era una revista municipal, donde ahí solían escribir, pues, concretamente, Josep Escrivá. Ahí tenéis un artículo muy interesante sobre los nombres antiguos de Mislata, concretamente pues, el nombre de Mancil, el Meslata. El primer documento que nos acerca históricamente a una toponimia más seria el primer documento histórico es datado en 1094. Justamente cuando Mío Cid intenta pues, conquistar Valencia, en ese momento se da una gran batalla, la batalla de Cuar, y ahí aparece el primer concepto, el Mancilata. Mancilata, que la Academia ha recuperado ahí en árabe un poquito, una batalla, y también el concepto de Jaguará, aceque de Jaguará. Ata significa regalo. Era la casa regalada, la mansión regalada. Tenemos un montón de estudios que nos acercan a topónimos del norte de África, del Magreb, que se acercan mucho a Mislata. Aparece Jabal Mislata como un topónimo de la Tripolitania de Libia. Ahora, la hipótesis que nos plantea es, ¿realmente venimos de una tribu árabe que es empujada por los almohades o almorávides, se instala en Mislata y le pone el nombre de Jaguará a la acequia y Mancilata o Mislata a la población? Posiblemente alguno de los moriscos expulsados o mudéjares expulsados se fue allí y recordó el nombre de aquí. Es una causa abierta que habrá que investigar. Segunda fuente importante, la poesía de Abel, donde habla del Mancilata, de Masanasa, de Rusafa. Ahí tenéis una traducción. Este es un poeta árabe que está aquí en Valencia, que conoce muy bien toda la zona y muere en Túnez, se marcha a Túnez, y él recuerda la Valencia perdida. Y ya en el Llibre del Partiment nos encontramos ya toda la terminología toponímica que habla sobre, es decir, de Maclata, Mazlata, Mezlata, todo lo que podéis encontrar, Favara, Raal Asuterni. Raal era una especie de jardín o zona de alquerías próxima a Valencia. Y ya comienza a aparecer el concepto de soterna. Soterna va a estar durante todo el siglo XIII y XIV, prácticamente hasta la construcción de la Creu. El nombre de Soterna será un topónimo que estará desarrollado en muchos escritos. Soterna, referido a San Miquel de Soternes, esta es la ermita que todavía está a espaldas del hospital provincial. Hicimos una exposición con los topónimos que salían más interesantes, la Casa Gran, la Iglesia, el cementeri cristià, el Fort, el Porche, el Fossal dels Moros, el Castell de la Moreria, la Plaça de la Moreria, la Mesquita, el Realenc, la Plaça Major, el Camí dels Cristians de Baix, el Castell de Cristians de Dalt, el Camí Reial, el Camí dels Cristians, el carrer de les Eres, el carrer de la Moreria, el carrer del Molí, el carrer de Favara, els Corrals dels Castells, els Barranquets, el Molí de la Senyoria o Molinet, estava en Víctor Pradera, el Molí d'Aranda o Molí Gran, ahora la fábrica de Payá, y ahí tenéis los nombres. Concretamente, pues hicimos una división por barrios, el Quín, el Almacil,
El paquillo, que es un concepto que a mí no me gusta, pero que aparece ya en 1380, aunque me gusta más Samarra, però paquillo. Els horts, el sal, la creu, el mercat, el riu, el regatxo. Vull fer una tasca que sempre fem en les jornades, i és la presentació de les actes de la jornada anterior. Ara fa més o menys un any, exactament 10 mesos i mig, es va celebrar la jornada anterior a Vinaròs. Sempre s'ha publicat les jornades en llibre. És la primera volta que no ho publiquem en llibre, però s'ha publicat en CD. Els ponents i intervenents tindran el CD i a partir de la setmana que ve el podran vostès consultar en la pàgina web de l'Acadèmia. Avui fem la presentació del fullet d'Aldaia publicat amb el número 186 dins de la col·lecció Toponímia dels Pobles Valencians que edita l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb la col·laboració de l'Institut Cartogràfic de València i en aquest cas de l'Ajuntament d'Aldaia. Del recull de 162 topònims, destacaré en primer lloc el topònim major Aldaia. Tot el món està d'acord que l'etimologia del topònim Aldaia és aràbiga, Adaia. Tot i que hi ha unanimitat en l'etimologia del nom, se li han atribuït interpretacions diferents com la de Ramon Martí en el vocabulista en aràbico del segle XIII, on diu que significa l'hort, mentre que en suplement o diccionaris àrabes de Dosí i en noms aràbics de lloc de Carme Barceló ens parlen de llogaret o poblet. Segons Coromines, el significat de l'hort o el camp és el més antic, apareix documentat ja en el segle IX, però el de llogaret o poblet és el que més s'ha generalitzat. En primer lloc, parlarem al voltant del topònim Paterna. En primer lloc, començarem parlant del nomateri del poble, Paterna. Es tracta d'un topònim que no compleix les lleis fonètiques del valencià a partir del llatí clàssic, sinó que des de la llengua mare ens arriba a través del parlar mossàrab. No existeix una diftongació de la E en IE, és normal perquè aquesta diftongació es produeix en l'evolució llatina-castellana i no en la valenciana, en la qual es manté. No hi ha una sonorització de la T llatina intervocàlica en D, paterna, paderna, l'evolució del mot haguera sigut paderna, com és el cas dels topònims Villapadierna a Lleó, per exemple, o Paderne a la Corunya. El topònim Paterna, per tant, apareix registrat al llarg de la història a diferents documents, entre els quals el més característic podem considerar el llibre de repartiment, on es diu, en un apartat, es registra Artalus de Luna alqueriam de Paterna et Manessar, és a dir, Artal de Luna se li va adjudicar l'alqueria de Paterna i de Manises. El nom del lloc, la veritat és que és un món apassionant, tal com ha quedat reflectit en les exposicions que m'han precedit, respecte a la connexió dels habitants actuals amb habitants a vegades d'uns temps molt, molt pretèrits, que sovint hem perdut fins i tot la connexió i possiblement l'única connexió que ens queda és la del nom. I per això mateix l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, des del primer moment en què es va constituir, ha considerat com un objecte fonamental del seu treball l'estudi i la replega de la toponímia. Hi ha un programa informàtic que els enquestadors que han treballat per l'Acadèmia ja coneixen, que es diu Terracit. En principi els he de dir que tenim ja arreplegats 120.446 topònims. La veritat és que hi ha fruit precisament d'un treball immens des de fa més de 20 anys de persones que, com vostès, es preocupen de replegar la toponímia, tan important com la replega, sobretot, és la difusió de la toponímia. El que vaig a presentar ara és precisament el projecte de divulgació, encara no està disponible, però esperem que estigui d'ací a relativament poc un programa en el qual estem treballant per a difondre de la millor manera possible, en definitiva, tota aquesta informació que hem anat arreplegant a partir del treball dels enquestadors. En primer lloc, tenim per a facilitar els tipus de busca, per a fer treballs lingüístics, la possibilitat de poder buscar els topònims a través del començament, comença, de si conté o no una determinada seqüència de caràcters, de si acaba en una determinada terminació, el nom
del municipi, Mislata en aquest cas, el nom de la comarca en el qual s'inclou el municipi, el gentilici propi, en aquest cas, del municipi de referència, la pronunciació oficialitzada, Mislata, per això la posàvem, l'ètim, Manzilata, quan tinguem referència, evidentment no en tots els casos podem tindre la referència, però en molts altres casos sí, l'idioma de referència i la clau, en aquest cas nucli de població, la que hi haja en cada cas. De manera que a través de la icona corresponent emblemàtica de la col·lecció de fullets dels pobles valencians, també volem que efectivament es pugui obrir automàticament el fullet de toponímia. També volem que hi hagi una connexió al Terracit, de manera que a partir del programa es pugui establir exactament l'emplaçament del topònim. I, finalment, també tenim una connexió amb un altre programa que estem preparant en l'acadèmia, estem treballant també des de fa molt de temps i que considerem que també pot ser molt interessant per als estudiosos de la toponímia. És un programa que anomenem Corpus Informatitzat del Valencià i, en definitiva, si la busca que hem fet és de Mislata, en principi el que ens trauria seria la informació que tenim emmagatzemada d'un corpus grandíssim d'obres sobre la paraula Mislata. Aprofitant que l'obra Criteris per a la fixació de la toponímia valenciana ha sigut treballada per la secció d'onomàstica i aprovada pel ple de la institució normativa, hem pensat que seria interessant que es posàrem i raonàrem aquest compendi de criteris que portem treballant i duent a terme en aquests 12 anys de treball normatiu, però que especialment aquest any hem recopilat i treballat. En el capítol quart abordem la toponímia urbana. Si bé és cert que l'Acadèmia Valenciana no té competències respecte de l'establiment o de la tria dels topònims urbans, dels noms de carrers, dels barris, de dins d'un municipi, també és veritat que sí que tenim la competència per a dir com aquests topònims s'han d'escriure. En el capítol 5, glossari de termes genèrics, aquest capítol desplega un glossari de 646 termes genèrics. Tots els que esteu així sabeu el que són. Els termes genèrics és la part del lèxic comú del topònim i l'aspecte que tindria és un aspecte de diccionari amb una sistematicitat, una definició del terme genèric amb exemples reals extrets del nostre corpus toponímic. I després l'últim capítol, el 6, la forma valenciana dels topònims, està dedicat a l'exonímia, és a dir, a la forma que prenen els topònims d'uns altres llocs en la nostra llengua, o sigui, quan la nostra llengua és la llengua d'arribada. En aquest capítol podran trobar la llista dels pobles valencians, de les províncies espanyoles, de les comunitats autònomes, dels països del món, així com també unes taules de transcripció de l'àrab, del ciríl·lic, del grec i del xinès. Voldria centrar-me en el capítol 2, criteris de normalització de topònims. Normalitzar no és res més que donar normalitat, incloure els topònims dins del seu sistema lingüístic. En aquest sentit, el grup d'experts de Nacions Unides en noms geogràfics ha ressaltat la importància de la normalització dels topònims. Del 44 municipis de l'Horta, 17 no han necessitat promoure cap expedient perquè ja estaven escrits correctament, oficialitzats correctament, com Mislata, com Meliana, com Godella. 24 han promogut un expedient, el primer Torrent, l'any 79, el segon de tot el territori, molt abans de l'Estatut, després Pollos, Alaquàs i molts altres. I els últims canvis del 2012 són el Puig de Santa Maria, que ha passat de ser Puig oficialment a ser el Puig de Santa Maria, i Rafael Bunyol, que era bilingüe i ara oficialment només té una forma única en valencià. Però tornem a
a la toponímia menor, al Corpus General de Toponímia. De la comarca de l'Horta en tenim 5.103. Per exemple, si tinguérem un genèric com Agulla, pronunciat Agulla, per a una elevació de terreny, no podríem representar aquesta forma, no? Hauríem de normalitzar a Agulla. No hem representat gràficament alguns dels fenòmens que es consideren col·loquials, com el betacisme, hi tenen alguns topònims, la graveta, encara que no es faci la labiodental, encara que es diga la baixa blanca, hem grafiat o fixat la baixada blanca. L'apitjament tampoc no l'hem representat, encara que es diga xerra, hem representat la G com si es pronunciara sonora. Les obertures vocàliques, tampoc, encara que es diga camí de l'As Corriola, hem representat o hem fixat que el topònim s'ha d'escriure amb B. En canvi, hem respectat aquelles altres característiques que són representatives de la zona o que corresponen a estadis anteriors del llenguatge que han quedat fossilitzats en el topònim, perquè hem entès que aquestes variants representen la riquesa dialectològica del nostre territori. Així, per exemple, a nivell morfològic, el sufix ero no l'hem corregit, l'hem admès en paraules i en malnoms de professions que actualment han desaparegut, però que eren antics, com estos que els he posat de Picassent i de València, caseta del melero o motor del dulero. Tenim l'article salat en zones com a Tàrbena o l'article masculí lo, que també hem respectat precisament atenent aquesta riquesa de formes. En la part pròpia s'han respectat els mots populars genuïns, encara que no es troben en els diccionaris usuals. Hem respectat totes aquestes dualitats, àguila i àliga, noguero o noguer, cadolla o codolla, estrela o estrela, fenoll o fonoll, magrana o mangrana. És una accepció cultural, no és política i no és geogràfica en un sentit estricte. I aquesta terminologia d'Horta, que és medieval, que no és una cosa contemporània o moderna, és la que va definir la vida dels llauraors, que són el referent cultural principal per al territori. Per tant, aquesta cultura del forcat, o cultura agrària, o cultura llauradora, com dirien en l'època, cultura llauradora, és la que va a marcar les característiques pròpies de la toponímia, de l'onomàstica i de totes les denominacions que anem a trobar. I aquesta documentació medieval aporta unes denominacions que no són exactament les mateixes, en molts dels seus casos, que trobem després per l'aportació administrativa posteriors del segle XVI, del X, del XVIII, del XIX, Xilvella de l'Algàrbia. I Xilvella de l'Algàrbia acaba sent Xirivella, no?, en el segle XVII o en el XVIII. I ja trobem molts pobles, no sé, Bonrepòs, que diguem avui en dia, en l'Horta Nord, Bellrepòs, és el nom correcte, Bellrepòs, en el segle XIV i XV. O molts en singular, el cas de Soternes, que diguem ara, seria, si Mislata, seria Soterna. O no és Marxalenes, és Marxalena o Marxiliena. Així, potser no tenim quasi ninguna elevació i qualsevol tossalet o promontori ja té una denominació pròpia, encara que uno vaja i se n'adoni compte de que és insignificant, i se Pujolet, i se, no sé si tossalet, que n'hi ha allí, però mereix, perquè la persona ha miniaturitzat l'espai, té una qualificació intensiva sobre aquest espai i vol dar el nom de cada coseta. Quantes denominacions de topònims tenim nosaltres que tenen que veure en el poblament? Massa no sé què, massa tal, no? De mans, tot això tindria que veure en, bé siga romà o siga aràbic, però que té que veure en les cases, en les construccions, els rafals, que n'hi ha tantes, no? Els rajals també al respecte. Les denominacions de les partides tenen més a veure bé en l'anomàstica o bé ja directament en aplicacions directament del regadiu i de l'agricultura. I les activitats productives tenen que veure també en la molineria, les almàsseres, tot això, junt a la persona que ho regenta o que està de titular, acaba donant nom a un altre tipus de partides. Tots els pobles al voltant de les seues cases tenen una partida que és la partida de l'horta, que és el regadiu immediat. Les que estan pegades a la costa tenen una partida de marxal, totes. Una partida dels francs, intermitja. Unes partides també que s'anomenen de l'assagador, que tenen que veure en el camí, en els camins de l'assagador. Partida del barranquet,
No estem parlant ara dels barrancs principals, del Carraixet o del de Catarroja, sinó totes les bifurcacions paral·leles que n'hi ha dels barrancs que porten en moltíssims pobles un barranquet o un riuet o un conducte, diguem, d'aigua. Els pobles que desapareixen, no sé, despoblats, no sé com dir. En el 13, en els diferents registres del repartiment apareixen fins a un 20 o 30% de denominacions que després, en els protocols, 3 generacions després, 2 generacions després, no els trobem. Fica, per exemple, el cas de Cotelles o Cotelles que se'n van anar a Paiporta, no? Bàsicament, Paiporta, la denominació és nova. Paiporta no apareix com a denominació en el llibre del repartiment. He apuntat el cas de Ràsef, que és reemplaçat per un altre lloc, que es desplacen allí, que també té un nom, a mi me sona molt aràbic, encara que siga un poblament ja medieval i del 13 i del 14, que és Alcaixia. No està documentat al llibre del repartiment, si no se m'ha escapat a mi, doncs Vinalesa, Vell Repòs, que és Bon Repòs, Tavernes Blanques, Teuladella, Soterna, Orriols, Vistabella, Picanya, Castellar, l'exemple de Quart de Poblet, podrien ser molts més. Quart, que és una denominació, Quarta Mília, romana, dels passos legionaris, i després del titular, del senyoriu. Albalat del Sorell, de mossèn Sorell, o de Codinats primer, després de Sorell, de Consiga. Topònims agrícoles, moltíssims. Noms de sèquies, hem ficat algunes, Rascanya, Favara, Mestalla, Montcada, estatges rurals, tots els que són Rafals, Rafel Bunyol, Rafel Terràs, Rafalell, Ràfol de Torrent, etc. Descripció de paisatge, significat de cada un, Grau, Rambla, Marxalena, Altell, Alteró, Farnalis, descriuen com és el paisatge en cada moment, Godella, Rocafort, Petra, Patrais, Puig, Animalà, no? I després toponomàstica, que ahir poden haver que siguen d'origen romà, altres que són de l'època aràbiga, islàmica, i altres inclús romans medieval. Noms creats en època llatina o tardollatina, noms creats en època àrab i noms postjaumins, posteriors a la cristianització del Regne de València, d'origen català valencià. El primer, les elevacions. El Puig. El Puig és una muntanya de 56 metres que destaca molt, la muntanya de la Patada, perquè l'Horta de València és molt plana i, clar, el Puig, el seu relleu és notable. Altres topònims d'elevacions, per exemple, de llocs poblats. La Coma no és una elevació, és una depressió, tot el contrari. La Lloma Llarga, també coneguda com Valterna, sí que és una elevació, en Paterna. La Canyada també és una depressió. La Bellesa de Mandor. Mandor és un nom àrab, segons Coromines, que vol dir mirador. Igual que Manises també podria ser un mirador. Alguns diuen que ve d'hostals, però hi ha una forma Manizel o Manizeg, segons si és una o l'altra, podria ser un mirador, un bellver. I Tormos. Tormos també és un nom de muntanya, un nom d'elevació. A la ciutat de València tenim el Tossal. El Tossal és una elevació ridícula, però suficient com per a donar-li nom a aquesta plaça. L'Alcúdia. L'Alcúdia no és de l'Horta, però és un cas paradigmàtic, està en la Ribera, però són 2 metres també de diferència. En la resta, on està l'església, són 2 metres més alt que la resta del poble. El Pujol, això és ridícul, el Pujol està en la gola del Pujol del Saler, és una duna una miqueta més alta. Torrent, el nom de Torrent és un dels més transparents i més fàcils, perquè per allí passa el barranc de Torrent, li pega tota la volta a la part vella. Silla és un nom àrab, segons Barceló, que vol dir torrent que s'inunda quan hi ha una avinguda, i efectivament així podem veure com en Silla hi ha un paleocaixer del barranc de Picassent. I Alfafar, segons Carme Barceló, vol dir folles, zona fonda. També hi havia un paleocaixer, en aquest cas, del barranc de Torrent. Follos és un nom que vol dir folles, una zona fonda, una zona que s'inunda fàcilment quan hi ha moltes pluges. Escarpesa seria un nom molt antic que voldria dir elevació. És ridículament més alta, és 1 metre més alt o 2 metres més que Bon Repòs i Mirambell, però ja és suficient, se troba entre un caixer i un paleocaixer per a que no s'inunde. Puçol es faria referència a ullals, a zones, pouets. Un pouet seria més artificial, seria un sentit metafòric. Un lloc on hi ha manantials, ullals. Llocs de poblament, Llocnou, Poblenou, vaig a 3 més. Les defensius, la Torre, Alcàsser, Alboraya, vol dir la Torreta, Burjassot,
La Torre, Castellar, antigament Castelló de l'Albufera. Rafel Bunyol, que comentava Cardells, que era... Rafel era un secà, Bunyol podria ser el de la vinya. La Pobla de Farnals, Farnals podrien ser els farraginals, els farratges. Allí tenen molts emergals. Albal vol dir el secà. El mas era un altre acrònim. He utilizado como font ese vecindario. El vecindario lo que registra es les 10.000 persones que vivien en ese moment en el municipi de Russafa. 2.000 d'ells vivien al poble, 1.943 habitants que vivien en 322 cases d'una dotzena de places i carrers. Els altres, que és la població que a mi m'interessa sobretot i és la que ha deixat la petjada en l'antroponímia, eren 8.000 habitants que vivien a 1.773 cases. Cases, en realitat no, barraques, alqueries i cases. Aquest espai estava subdividit en 4 sectors principals, que eren les històriques i conegudes 4 carreres, de Melilla a Melilla. Este matí ja han tingut debat al voltant de la qüestió, la carrera de la Font de Sant Lluís, la carrera en Corts i la carrera del Riu. 105 cognoms amb més de 100 persones concentren 2.500 veïns, el 32% de la totalitat dels empadronats. Estem parlant, per tant, de cognoms que són els bàsics, que són Jimeno, Soler, Navarro, Puigades, Mocholí, Tatay, Ramon, Quilis, Planells, Tamarit, Alacreu, Olmos, Aznar, Sánchez i Rodrigo. Altres 24 cognoms reunien 1.758 persones, un altre 21%. Estem parlant ja de Alabau, Peris, Sabater, Dací, Xisbert, Roca, Ferrer, Alexandre, Tomàs, Lluc, Belenguer, Aparici, Natcher, fins als 50 persones. El resultat de tot això és que aquests 105 cognoms que he comentat sumaven 6.403 persones, el 80%. N'hi ha una concentració de cognoms relativa. Són centenars, són molts, però n'hi ha una concentració. El cas del cognom Siurana, que me'l trobo per una banda en un foc molt concret, de 33 residents en una zona eren 20 i viuen a les cases 41, 42, 43, 44, 45 i 47. Vull dir, les famílies vivien persones. Això té una explicació i era la vinculació com a colons, a l'explotació de la terra, les famílies s'instal·laven a viure al costat on vivien els pares i demés. Però bueno, això és un poc... Ho trobes molt clarament en el que és esta font d'informació. Cognoms com Guillot o Noguera o Serra en el quarter de Benimaclet no n'hi ha cap. No n'hi ha cap en l'horta de Russafa. Vull dir, el riu feia totalment de frontera. I, sin embargo, sí que trobem cognoms que són més habituals a l'horta sud. Trobem el cognom de Tarazona, molt característic de Paiporta, però també trobem el cas d'Alapont, de Catarroja i Massanassa, i sobretot el cas de Baixauli, que tant se troba a l'horta sud, o el cas de Mocholí, que poden trobar en Alfafar. Així que n'hi ha una sèrie de vinculacions. Jo destacaria com ha pesat els cognoms en els noms, en la denominació, millor dit, dels habitatges, de les cases, que no els noms. T'apareixen tant en el que són xarxes de rec i xarxa viària de la zona, una llista interminable de cases, de vivendes, en sènies i en tot tipus de construccions. Al costat del nucli de la Font de Sant Lluís te trobes, és un exemple, les cases de Vivó, la casa de Vicent Vivó, la barraca i caseta de Vivó Orient, la casa Vivó Miranda, tot això al costat de la fila de Vivó. El que he fet jo és molt senzill, una intersecció entre el corpus toponímic valencià i els catàlegs de la Generalitat i d'altres i els estudis que de les comarques hi ha, els noms que pren un animal en diferents comarques, els noms que té un animal en els diferents moments de la seva vida. Jo n'he descobert 2.499 zootopònims. Un 59% estan en els municipis de predomini valencià. Són més els territoris. I veu que en les comarques del nord i en les comarques centrals, el que diguem centrals i del sud, són més abundants que en el que avui va ser objecte inicial de la meva reflexió, que és en les terres del Túria i del Xúquer. L'horta té 62, que és on anem a centrar-nos, i que està per baix en el percentatge del global de la Ribera Alta. 17 zootopònims a la ciutat de València. I després tenim Montcada i Torrent, Catarroja, Meliana i Silla. Amb 3 n'hi ha la Pobla de Farnals, Puçol, Picassent. 39 animals són els que intervenen en
la creació de zootopònims. Veieu que el màxim és de mamífers, però també té importància els invertebrats, potser perquè són els que més molestaven o, com l'abella, creava riquea. Rèptils, solament a l'escurçó. I llocs on actuen? N'hi ha bobalars, n'hi ha un cau, n'hi ha 2 colmenars, 2 parideres, una porcatera. Sí que vull que us fixeu en uns que són exclusius, el bitxac, escarabat, la moscassa, orsos, petxina i verderol. Ells són exclusius de la comarca de l'Horta. O sea que se podría rotular de nou l'Horta de Russafa ben de lo que queda entonces. Claro, ha sigut un treball molt ardu i difícil perquè, claro, el que feu este llibre, el llibre sobreria, era un notari. I el notari apuntava allí el que li diuen a aquella, que ell no sabia res, se corria a l'Horta en un cavall i anava apuntant el que feia. Claro, i si se fa una toponímia basant-se en el que diu el notari, te pots fer un lío, perquè, claro, a un pont li diu el pont de la seca del Virre. Per què? Perquè la seca passava per baix. Ah, però és que també li diu pont de la Còncua. Per què? Perquè la zona on estava el pont era la Còncua. I també s'hi dia camí el pont de Valldaura, perquè Valldaura tenia una zona allí determinada que la tenia. I també s'hi diu el nom del camí de la Conca, perquè el camí de la Conca és el que passava per damunt del pont. O sigui, la toponímia, si no una història, no s'ha vist per res. El topònim Meliana és present, no sé si és cosa sabuda, arreu del Mediterrani, des de la península Ibèrica, la península Itàlica, el Magrib, Grècia, Malta. Per exemple, a Tunísia trobem Bu Meliana, o simplement Milianà. A Algèria trobem Meliena, i molt a prop el Hemis Meliena. No hem d'oblidar que aquests territoris, com el territori valencià, van ser romanitzats de manera molt forta. Al repartiment, en el 1238, tenim l'alqueria de Miliena. Ja 2 anys després, en les donacions del 1240, apareix ja Meliena i Meliana, encara que la forma predominant és Meliena. I al segle XIV i XV sempre trobem Meliana. No obstant això, en el Quinque Libre del 1558, de Meliana perdura el nom de Miliana. I dins d'aquesta hipòtesi romànica o catalana pensem però que seria molt més factible considerar un fenomen de toponímia transportada, concretament de 3 topònims catalans, la Miliana, a Ulldecona, Milana i Belianes. Coromines, per exemple, en el 65, afirma l'origen àrab de Meliana i n'exposa la teoria en l'onomasticon. Es tracta de l'àrab Meliena, bon geni, fins que Sanchis Warner, en el 49, no proposa la teoria llatinista, es donava per suposat que era àrab. Era un fet habitual denominar les propietats agrícoles mitjançant l'apel·latiu format amb el nom del propietari més un sufix. A principi ius i posteriorment un sufix especial de possessió, anus, anus ananum, passant per tant d'una vila Emília primigènia a una fórmula vila emiliana. Segons Cardells, que concreta l'aparició de la vila emiliana hipotètica al Baix Imperi, als segles III-IV, és un topònim d'origen romà derivat de l'antrotoponímic d'un patrici dit Emilius. La toponímia de pobles veïns, Carpesa, Polafarnals, Follos, Puçol, ja ho hem vist, reforça aquesta gènesi. El nom Aemilius no només era habitual al territorium de Saguntum, sinó que, a més, a aquesta ciutat el clan dels Aemili tenia molta notorietat. Aprofitem, ja que estem en una època en què venen eleccions, per a fer una crida a que es retole d'una vegada per totes els camps de l'Horta, com s'ha fet parcialment a Alboraya, perquè si no, estos termes desapareixen. Vaig a parlar sobre els malnoms del meu poble, el Càcer, a partir d'una llista que es va trobar, ara ho explicaré més en detall, de casualitat fa un parell d'anys. El treball final va culminar en l'any 2012, on se va fer un recull de tots els malnoms que hi havia
al poble fins al que se va poder i se va arribar a una xifra d'uns 1.166 malnoms, encara que encara en tenim més, però ja van publicar el llibre, ja no els afegirem en una pròxima edició. Els fulls contenen 284 persones agrupades per carrers. Hi ha nom, cognom i malnom. Comptant, hi ha 178 malnoms. I a mi els que més me criden l'atenció d'ací són els caparrabosses i els que són verbs substantiu, perquè ahir veus la riquesa productiva de la llengua. Pel que fa a la fonètica, tenim els trets típics del valencià de l'Horta i del valencià general també. Tenim això que vegeu ahir, he posat vaques, ho he posat tal qual apareix al document, que és de les vaques escrit en bé, perquè no diferencien. Després assimilacions com donsaina, que això és típic també. Després d'assimilacions, aquesta és típica, també hi ha un topònim que vaig recollir jo també per un altre treball de toponímia local, que era de Frare, que hi ha una placeta que es diu Placeta del Frare, el que passa que jo crec que he cercat els cognoms i crec que no té res a veure. I després l'escriptura de l'apitjada de la CA castellana apareix a tot. Després tenim diferents afèrisis com Potecària, Quiqueta. Quiqueta jo em pensava que era d'Enriqueta, però en realitat és de Francisqueta. Tassieta d'Anastasieta, Vinyó és un cognom molt típic d'Alcàsser. N'hi ha molt de lèxic soterrat, diguem-ne. Lèxic que ara qualsevol persona d'Alfafar, de Massanassa, diu, Barselles, això què és? O Tafarra? Tafarra és una peça d'una corretja, d'un cavall. En la denominació actual dels carrers de Mislata tenim que recuperem noms tradicionals, com el carrer del Fielat, que és de les últimes denominacions de carrers que s'han fet al poble. En aquest cas sí que demanarem un breu informe a l'Agència de Promoció del Valencià i el vaig fer al respecte perquè no sabien si posar el nom en valencià, posar-lo en castellà i finalment el posaren en valencià. Carrer de l'Almacil, com a nom tradicional recuperat, carrer de la Sud, Braç dels Horts, Camí Vell de Xirivella, del Quint, del Sal, la plaça Major, el carrer Major, la Sèquia de Favara, el camí de Favara i producte de la ideologia dels dirigents actuals. Estos són carrers que s'han posat en els últims 4 anys, el passatge del 8 de març, tenim també el 1 de maig. Com ja he dit al principi, és qüestió de voluntat política, però moltes voltes també voluntat de les persones que estiguen ocupant aquests càrrecs polítics. Un regidor en concret, en l'any 2000, em va demanar un informe sobre la conveniència d'emprar denominacions que facin referència a referents valencians en les denominacions de les vies públiques de Mislata. Jo vaig fer aquest informe i vaig proposar els noms següents. Carrer de Josep Giner i Marco, carrer del Tribunal de les Aigües, carrer de les Normes de Castelló, carrer de la Moma, carrer de l'Estatut d'Autonomia, carrer de les Corts Valencianes i carrer de la Generalitat Valenciana. Cap d'ells va triomfar. Demanem, una llàstima que se n'hagin altres polítics, demanem que tots els noms específics valencians estiguen en valencià. D'altra banda, tractant-se d'una zona sense terme rural, demanem que s'afegisca els noms dels carrers taulellets on es posa el nom antic de la zona per a la recuperació de la denominació històrica. També proposaríem que una ciutat tan culta com és Mislata aprofiti els noms dels carrers per a fer pedagogia històrica i els afegisca les dades més significatives per a conèixer el referent del topònim. Jaume Roig era un home que sabia de què parlava, per això ens parla d'uns termes genèrics, alguns típics com conduïts o canals, que no ens donen ninguna informació, però sí que ens parla d'una gradació, és a dir, riu, braçal, sequioles, roll, fillola. Són la gradació de les séquies de l'Horta, van per aquest grau. Però és que després el bon cristià, que és el llaurador, ha de saber molt bé com ha d'actuar. I la seva manera d'actuar són uns termes que són antagònics. Obri boquera, clou talponera, era la manera de furtar l'aigua. El primer que m'ha sorprès ha sigut que he trobat 85 genèrics diferents. És a dir, una barbaritat. La caiguda d'aigua d'una séquia perquè s'obre és una almenara, però trobem que és un derramador, que és un desaigüe, que és un albelló, que és una escorrentia, que és un escorredor, que és un esgolador. Per exemple, la paraula fessa, que és un tall, diguem, vertical en el caixer de la séquia, només s'empra en la séquia reial del Xúquer, mentre que a la resta de sistemes s'utilitza fila. Roll, que és un forat que es practica sobre el caixer. Sumàriament, dic que els genèrics, l'àmbit de la Sud, Almenara, Assut, Casseta, Castell, Pantà. El partidor,
boquera, branca, cadira. La cadira és la post que deixa passar l'aigua. El canet, la caseta, la derivació. En acabant tenim grifeta, les llengües, la paleta, la parada, les parades, la parada grossa, la parada xica, el partidor, la toma, el torn, el trestellador, el tragador, com un sinònim de roll. Tragador, trestellador. La vàlvula, l'uixet en el conducte, el braç, els braços, el bracet, el braçal, el braçalet, les braces, el canal, carrera, el comú o comuna, per a replegar les aigües fecals, la fila, la fillola, el goleró, la rambla, el reg, la regadora, el regant, el reguerot, etc. El roll. La sèquia és el genèric per excel·lència, perquè tinc sèquies de nivell número 1, que és la sèquia mare, la reial sèquia, la sèquia reial, la sèquia major, la sèquia nova, la novella, la sèquia principal, és a dir, ne tenim de moltes, però és que fins i tot les sèquies marxaleres també reben el nom de sèquia, i realment són sequiots, sequiols. També tenim l'anell, quan dues sèquies passen una per damunt de l'altra, la boca, el cano, el minat, la mina, el sifó, l'alcabó, el caduf. També és lèxic soterrat. No el trobareu enlloc, no hi ha cap aqüeducte. És un ocultisme, és un ocultisme. Però sí que estem els arcs, els arquets i la canal. I molt residualment el gallipont, el ball, el ballet, el balladar i fins i tot l'avenar en borbotó. El caixer, tenim l'alter, el coll, els llindars, la revolta, el salt, el salter, les acumulacions d'aigua, anguilera, clot, dormidor, llac, pou, el toll, el troballet, el punt on s'ajunten dues sèquies, ja al final l'ullal, el gorguet. Estic jugant en 2.761 topònims, en l'horta només, de conductes que porten aigua i reguen o se l'emporten perquè volen drenar o com les marxaleres que entren i ixen. El prenom purament és un 4%, el cognom seria un 14,6% i els malnoms, naturalment els malnoms, ocupen una quantitat impressionant, són 385, entre hipocorístics, gentilicis i purament malnoms. Guala, camisola, rana, negre, movia, moreno, Pérez, raconet, pato, roig, fesolet, llargo, fabrilo, cantarella, massa, colom, toni, figuero, garrís, pontero, rana, borrasca, guala, panxorrín, quico, macana, sort, fabonet, otomins, xufa, paquito, colbi, guerra, pardalet, ànet, parlaves d'ànets, cacum, bovero, dano, bollo, mama, borreguero, nassos, gat, bou, borrego, paloma, pirapatxaus. Els títols nobiliaris no vaig a llegir-los tots, però ne tenim més de 114, és a dir, molt genèrics, el roll de la marquesa, el roll del baró de Santa Bàrbara, la sèquia del cavaller, l'hort del senyor de Burjassot, l'almenara de la casa dominical, del clergat, Flares, Inquisició, Caputxins, Sant Miguel, monges, patriarca, vicari, clero, trinitàries, saleses, jesuïtes, bisbe, retor, abadia. La pervivència de l'article personal, l'en i el na. El don en 16 vegades, el donya, l'en en 30, el mestre Vicent un, Miser Sant un altre, el mossèn 2, i el na amb la feminització del cognom o del prenom. Na Carbonella, na Gila, na Gombalda, na Marca, na Munyosa, na Pastora, na Remolina, na Aparícia, na Ixera i na Barcelona. Pipinet, 11, Palmera, 8, Olivera, Olivereta, 6, Ciprer, Cipreret, o la variant Xiprer, 5, Figuera, Figuereta, 5, Ginjoler, 5, on anaven els xiquets en setembre a furtar-los, Omiomet, 5, Cameler, 4, Garrofera, 3, Anouer o Anoueret, 2, Parreta, 2, Xop, 2, Baladre, 1, Bangraner, 1, Morera, 1, Taronger, 1 i una Cervera. També hi ha conreus, vinya, morerar, olivar, pererar i col·lectius de mates, palmar, palmaret, canyar, regaliciar, pinada, murta, mortera, vares, junça, botxar, juncar. La sèquia del dragó, no sé, Massalfassar. O la sèquia del petginar és per als petxinots. Geotopònims. L'aigua no és cap miracle. L'aigua no és cap miracle. I la prova la teniu així. No hi ha, hi ha 8
geotopònims. En canvi, si fèrem l'estudi dels motors, jo crec que el 99% dels motors sempre són concebits com un miracle, no? Vull dir, allò de fer un forat en la terra i a 50 metres que surt un manantial és un veritable miracle, però l'horta no. L'horta és fruit humà. Això són les llengües de ferrús, molt poqueta cosa. El braç dels moros, hem parlat abans, el braç dels moros i el braç franc, les llengües de miralles i el braç que anava al pouer de Campanar, desaparegut. Això és el quadrat d'Albalat, això és el quadrat de l'anell. Fixeu-vos que entren dos, una fila, una altra fileta i la cadira. Això és una mena de quadrat i la fesa de Silla, el quadrat de Montcada, el quadrat per antonomàsia. Un altre tipus de proporcionalitat i diferent. Les cadires del Roi de Cantalobos, les cadires del Comunet en Melilla, el Roi de Follos, per ser més exacte. Una fila, que és el mateix que una fesa. Això és un guixet, col·locat en una banda o una altra, i la cadena per a que ningú el furte. Això és una boquera. El velló de l'hort de Sant Miquel dels Reis, el cano de la séquia de Montcada, que sempre té que tindre dos com a mínim derramadors. Això és un anell. Per dalt, la séquia de Mestalla, la séquia de Rascanya, per baix la séquia de la Font. I això no és un aqüeducte, això són els arcs de Manises.